Nosaltres estem aquí per tenir cura de les persones, hem de tenir cura de les persones, la manera de tenir cura de les persones és treballar d'aquesta manera i hem de tirar endavant amb això. I ho farem, i segurament ho farem bé. Estic segura d'això perquè, clar, la sensació és que tothom està molt obert a les possibilitats, no? Perquè hem passat moments molt durs. Llavors, la sensació és que alguna cosa hem après a treballar de diferents maneres, hem après a donar importància a les coses realment importants, a relacionar-nos d'una altra manera, no? Perquè de sobte estem sols i tancats en una casa i hem treballat molt, tots plegats, perquè cadascú ha posat de la seva part i per això ens hem sortit, no? I hem sortit bé, perquè en aquest moment molt difícil dir a alguna persona que sortia cada dia a fer activitats de fisioteràpia, a l'activitat de música, a l'activitat de tal, t'has de quedar tancada d'alguna manera en l'habitació. Si no posava de la seva part, això era impossible, però la veritat és que la col·laboració ha estat màxima, i de les famílies també, perquè s'ha d'entendre que aquesta situació és molt difícil. De sobte han tancat la porta i aquí no ha entrat ningú més, no? I hem après que hem de tenir tolerància, que hem de pensar en l'altre, hem après a empatitzar amb les companyes, amb les famílies, amb les persones, amb tot. Estem preparats per rebre persones, estem segurs ara mateix, perquè al principi, clar, tu pensa que no teníem la informació que necessitàvem per a res, no? Perquè una situació tan nova per a tothom, i ara la sensació és de major seguretat. El personal mateix, no? Abans era posar-nos un EPI i fer un curs, un tutorial abans de posar-nos l'EPI, no? Ara ja tenim superclar, però ja passa al carrer, no? Que ja tu ja saps el que has de fer i no te planteges com. Ara la manera que tenim de treballar és molt segura, està molt incorporat el tema de les mesures de seguretat, els tenim tothom al cap. Em sembla que et crema, no? Quan veus una persona que està molt a prop de l'altra, ja saps que has d'estar més lluny. Quan veus una persona sense mascareta, ui, la mascareta, ja tothom surt corrent. Vull dir que estem molt conscienciats de tota aquesta situació.